L'Agència de Gestió d'Ajuts Universitaris de Recerca és una entitat pública de dret privat i que es dedica a gestionar i avaluar les subvencions d'universitats i recerca i també d'altres projectes. 7.000, 28.000 l'any passat exactament van ser les que vam gestionar. Vull fer èmfasis en gestionar, perquè nosaltres no marquem polítiques del Ministeri, no tenim la transferència i per tant nosaltres gestionem. L'any passat, si recordes molt bé, va haver-hi un increment de les taxes universitàries d'un 7%, era IPC més 4 punts, que era el màxim que la llei ens permetria, i d'aquests 4 punts el govern va agafar el compromís de que un 25% d'aquests fons anirien a unes beques, a crear beques pròpies. Es va crear per 1.100.000, es va crear la beca Equitat. La beca Equitat ve a ser un complement al que és el beca del Ministeri. Aproximadament 2.000 estudiants han demanat. Creiem que podem cobrir fins i tot 1.500. Hi ha 2.000 sol·licituds, cobrirem 1.500. La beca Excel·lència, que era una beca d'excel·lència, que es valora els resultats acadèmics. És una beca de mobilitat, és a dir, es dona la possibilitat que l'estudiant vagi 6 mesos a fora amb una beca ben dotada a seguir els seus estudis. No sigui del tot just, perquè hi ha nuclis, hi ha nivells, hi ha classes que poden, d'alguna manera, i poso entre cometes, poden dissimular els seus ingressos, cosa que els assalariats no poden, i això és un greuge. És a dir, els que vinguin de la selectivitat, si tenen una nota de mitja 5 entre les notes de batxiller i les PAU, no podran accedir a beques. Han de dir un 5,5 com a mínim. És una cosa que ha marcat el Ministeri i en tot cas el Govern de la Generalitat aquí ni entra ni surt, perquè és unes normes, com ja he dit abans, que és una competència que no tenim transferida. Per tant, la política no la podem determinar nosaltres. Jo penso que el sistema seguirà, perquè sí que s'ha de continuar ajudant aquells que tenen un nivell econòmic baix. Però jo penso que seran unes beques on també es mirarà de compensar també els bons resultats, no només el nivell de continuarà, però també es dotarà d'uns sistemes de crèdits flexibles a llarg termini pels estudiants. Potser el tipus anglès, però des d'un altre punt de vista. Però sí que es dotarà d'ajuts de crèdits a la llarga. Parlaves abans de